Què ens espera el concert d'aquesta nit? Molta emoció, molt rock? Bueno, nosaltres estem fent aquest any estem fent un repertori amb les cançons una mica més... Sí, una mica, el que hem fet és el que feien amb Amb Tu, en el disc en directe que vam fer, pues canviant alguna cançó i recuperant alguna d'antiga que feia molts anys que no la tocàvem, no? Que la teníem una mica deixada. Doncs ens anem fent grans i anem fent concerts més energètics, amb més ganes, amb més canya, i la gent mostra més energia també. I bueno, la veritat és que aquests últims anys el públic és un membre més del grup i bueno, ens ho estem passant millor que mai. Vull dir, bueno, és una cosa que en vez d'anar a menys, anem a més, no? Cada vegada, per tant, de puta mare. Sí, no, evidentment, sí, la canalla escolta les cançons perquè li posen els pares i llavors els fan servir d'excusa per poder sortir a la nit i quan ja els poden treure a passejar i tal i diuen, no, ho traurem al concert perquè li agrada molt amb el nen, però realment el que els hi posa la música és els pares, no? I llavors els tenen allà a sobre, dormits, i llavors sembla que els fios hi van saltant els pares i el nen està allà, ja quasi dormint i tot. No, fa molta gràcia, són dues generacions i no sé, està molt bé haver pogut superar a la barrera d'una generació només, no? I són dues i està bé, està molt bé. De totes maneres, ja els hi va als pares. Per quan un nou disc de l'Axan Busto? Doncs per quan sigui possible. No ho sabem ben bé, clar. Teniu cançons ja composades? Estem treballant noves cançons i... Clar, el que passa és que quan... Podem dir una data exacta, però... Ja arribarà tot. Sempre que...